a todos, bon dia a tothom. Farem una versió de la situació política de la setmana i començarem parlant d'un tema que per nosaltres és molt important i que creiem que pel sistema democràtic català també ho és, que és la futura o no futura, ja veurem, llei electoral de Catalunya. Els hi farem arribar ara la proposta, la moció que ha presentat Ciutadans pel proper ple del proper dia 15, una moció que ve en relació a la interpel·lació que vam fer al conseller Ausàs, parlant de que es tirés endavant una ponència conjunta perquè s'obri definitivament aquest debat que porta 28 anys sense obrir-se en aquest Parlament. Ciutadans va entrar i el primer dia a la primera comissió d'afers institucionals ja va plantejar aquest debat i ens marcàvem com un dels nostres objectius prioritaris que es fes aquest debat sobre una nova llei electoral a Catalunya, una llei en definitiva perquè no en tenim, i creiem que seria un èxit aconseguir que finalment s'obri una ponència conjunta i s'obri aquest debat després de 28 anys. Tenim indicis que hi ha voluntat política o que pot haver-hi voluntat política de que finalment s'accepti un acord entre molts grups de la cambra, una majoria com a mínim de grups de la cambra, per obrir aquesta ponència conjunta. Nosaltres hem presentat aquesta moció amb una voluntat molt constructiva, intentant que sigui una moció molt oberta perquè tots els grups puguin donar suport. Ens consta que Convergència i Unió també ha presentat la seva moció coincidint amb un punt juntament, igual que nosaltres, demanant la ponència conjunta. Per tant, hem de recordar que amb dos grups de la cambra que demanin ponència conjunta podríem obrir aquest debat parlamentari. És a dir, que al marge del que pugui transcorrer en el propi ple del Parlament, dos grups de la cambra podríem tirar endavant una ponència conjunta de llei electoral. Ja avanço que des del nostre grup, des de Ciutadans, volem tirar endavant això. Ens consta que Convergència ha presentat un escrit, una moció molt semblant a la nostra i per tant no tenim cap problema en reconèixer que podríem anar de la mà en aquest punt d'obrir la ponència conjunta. És un pas important i el nostre escrit, com veuran, només diu ni tan sols fica un plaç ni un termini que incomodi el govern en termes de treball, sinó que diu que hem d'obrir amb suficient celeritat perquè s'acabi la legislatura amb una nova llei electoral a Catalunya. Per tant, com veuen, és una moció que busca el consens, que busca tirar aquest pas endavant, que des de Ciutadans creiem que és una contribució també que fem per obrir un debat en determinats temes i, com veuran a la moció, es parla de qüestions concretes. Es parla primer d'obrir la ponència conjunta i en un segon punt es parla d'obrir un debat respecte als següents punts: el principi de proporcionalitat i territorialitat, el principi de l'elecció de candidats mitjançant llistes obertes o desbloquejades, un altre dels debats importants que està a l'informe dels experts, i tercer, l'impuls de la participació a través de diferents mesures que es posen en aquell informe. Com veuen, no hem posat res que no estigui recollit a l'informe consensuat per tots els experts. Per tant, la voluntat és absolutament d'intentar donar un pas endavant entre tots plegats. Vot anticipat per internet, vot anticipat a les oficines de correu, urnes mòbils, ampliació d'horaris i jornades de votació. Per tant, com veuen, tot el que ja recull en aquell informe ho recollim a la nostra moció amb l'intenció de que tots els partits polítics donem un pas endavant. Nosaltres ja l'hem donat presentant aquesta moció. Entenem que Convergència com a mínim l'ha donat també obrint la ponència conjunta o demanant ponència conjunta. Per tant, ara són els grups que donen suport al govern qui han de donar el pas. Pel que vam veure l'altre dia a la pròpia moció, sembla ser que el conseller Ausàs, i entenem que Esquerra Republicana hauria d'estar en aquesta línia demanant fermament l'apertura d'aquest procés, i per tant diguéssim que hi ha majoria suficient, hi ha pes suficient polític i de grups i de requisits per obrir la ponència perquè això tiri endavant. Jo crec que a la societat catalana no se li pot explicar més, donar més excuses de que demanem autogovern, de que demanem dos estatuts, ja anem pel segon estatut de Catalunya, i no hi hagi una llei electoral, l'única comunitat autònoma d'Espanya que no té una llei electoral. I a més ha de ser la més moderna, la més participativa i la que obri debat sobre temes del segle XXI, que és, com deia, les noves tecnologies, l'accés a les llistes obertes i desbloquejades pels ciutadans, la proximitat, el principi de proporcionalitat, perquè els vots són de les persones, no només dels territoris, i per tant nosaltres creiem que podíem donar un pas endavant. Per tant, els hi fem arribar aquesta moció i esperem que el proper ple puguem dir i celebrar que històricament, d'una vegada per totes, a Catalunya s'ha obert una ponència conjunta per fer una nova llei electoral. Dit això, també volem fer un comentari respecte a altres propostes que han sortit avui mateix en alguna comissió, no? Com la Comissió d'Afers Institucionals. Nosaltres hem votat a favor d'una proposta que feia el Partit Popular precisament de replantejar el model, com ja hem fet al propi ple del Parlament i en altres ocasions des de Ciutadans, el model de delegacions exteriors de Catalunya. Creiem que el model, si ha d'existir, ha de ser un model que torni una mica
el model comercial, econòmic, en definitiva d'imatge de Catalunya a l'exterior, no ha de ser un model que intenti substituir per cap camí el que poden ser ambaixades espanyoles o el que pot ser una representació internacional dels estats, sinó que ha de ser un procés que obri o que tornem amb un model que primi la comercialització, l'instal·lació d'empreses a Catalunya, la creació de llocs de treball, el turisme, en definitiva un model amb persones al capdavant capacitades per fer això. No podem ficar persones que el seu principal objectiu sigui explicar al món l'enfrontament entre Catalunya i no sé quina comunitat autònoma, sinó que és que el que hem de dir és no, miri, és que hi ha un espai que es diu Catalunya, que és part d'un estat de la Unió Europea que es diu Espanya, que té unes condicions geogràfiques, unes condicions comercials, unes condicions d'infraestructures, unes condicions, en definitiva, de benestar, que són bones per a tots els ciutadans d'arreu del món. Per tant, la nostra política és d'obrir Catalunya al món i no de tancar-la o enfrontar-la o semblar una mena de territori conflictiu. Si fem que Catalunya sembli un territori conflictiu a l'exterior, no vindran. El que hem de fer és que sembli un territori de benestar obert, de lideratge dintre d'Espanya i d'Europa. No? Tant, crec que el model ha de canviar i nosaltres hem donat suport a aquesta proposta que ha fet el PP. També hem plantejat una proposta pròpia respecte al que va succeir, si recorden, amb la prohibició de publicitar els anuncis de l'Associació per la Tolerància respecte a la sentència del Suprem, respecte al bilingüisme a les escoles. Recordin que el mes de març l'Associació per la Tolerància tenia contractada una campanya amb un precontracte fins i tot amb un 50% de pressupost ja adjudicat i pagat d'aquesta campanya, i per ordres polítiques del propi el senyor Hereu, que va reconèixer que d'alguna manera doncs creia que no s'havia de posar aquest anunci, no van voler que els autobusos de Barcelona tinguessin un anunci on es recordava als pares, primer, que a Catalunya poden escollir que els seus fills s'eduquin en dues llengües i no només en una, i a més es recordava una sentència que és una sentència publicada als butlletins oficials, per tant no estan fent res més aquella associació que publicar el que havia sortit als butlletins. Doncs bé, allò va ser retirat, es va prohibir aquella campanya, quan en canvi hem vist campanyes d'altres tipus, amb altres qüestions, doncs que han estat perfectament vàlides, legítimes també des del nostre punt de vista. Hem vist campanyes als ajuntaments, no de Barcelona, de tot arreu, de si Déu existeix, de si Déu no existeix, pel·lícules i films i pòsters de pel·lícules polèmics o no polèmics, i en una societat oberta i moderna no hem de tenir por a que la gent coneixi la informació. Hem presentat aquesta proposta i només hi ha donat suport al PP, i la resta de grups han al·ludit i han dit que això és un tema jurídic que s'hauria de portar als tribunals per part d'aquesta associació contra l'Ajuntament de Barcelona o contra l'empresa. Jo recordo des d'aquí que en aquesta cambra hem fet pronunciaments sobre Honduras, sobre la Xina, sobre la dieta mediterrània, sobre tot. I per tant no hi ha excusa. Políticament s'ha de fer una declaració i l'únic que demanem és que el govern investigués què havia succeït amb aquella campanya i per què aquesta campanya no es va poder posar en marxa, i d'altres campanyes sí que es poden posar en marxa, que ens sembla molt legítim. Tant nosaltres veiem que el govern i Convergència han tingut por, en definitiva, perquè defensen només allò que els interessa al seu programa electoral. I torno a insistir, nosaltres hem defensat i seguirem defensant fins i tot que persones o grups polítics o associacions que pensin diferent a nosaltres puguin, pagant i complint amb la legalitat, posar anuncis on calgui. No? Per tant, creiem que la situació és clarament d'intentar tapar aquest forat, d'intentar passar pàgina i que no es vegi que quan un vol posar publicitat d'una cosa en una ràdio, en un mitjà de comunicació o en un autobús, si el tema que vol posar no interessa al govern o a Convergència o en definitiva a l'establishment català, aquella publicitat no s'hi posa. Ho hem comprovat des de Ciutadans, hem volgut posar a vegades cunyes de ràdio amb ràdios determinades i se'ns ha negat, fins i tot pagant aquelles cunyes i complint amb els contractes, passa amb associacions, i per tant el que veiem és que aquest establishment polític intenta arribar el més lluny possible amb empreses de publicitat i fins i tot, desgraciadament, amb alguns mitjans de comunicació a canvi d'altres prerrogatives. Bé, denunciat això i dit això, sí que hem de també parlar de la LEC, una llei que ja ha estat aprovada, però una llei que està en un procediment on es pot ser portada al Tribunal Constitucional, on el defensor del poble també pot dir la seva. Nosaltres ja hem anunciat que abans de que finalitzi aquest termini que tenim per presentar, perquè el defensor del poble pugui presentar al Tribunal Constitucional un recurs, nosaltres instarem amb un document, amb un escrit, al defensor del poble, abans de que finalitzi aquest mes de juliol, una proposta dient-li al defensor del poble exactament el mateix que ell diu al seu recurs amb el tema lingüístic a l'Estatut. És a dir, allà mateix hi ha la teoria, la doctrina bàsica en el seu escrit al Tribunal Constitucional sobre el tema lingüístic a l'Estatut. Per tant, creiem que és evident que aquesta llei el que fa és blindar l'educació catalana perquè no hi hagi en cap cas cap ús vehicular de castellà
a les aules, això és una realitat i no es pot negar, vull dir que és la veritat, i fins i tot qui ho va tirar endavant ho ha d'assumir. El que no pot ser és que facis una cosa i després te n'amaguis, com hem vist que alguns reneguen una mica d'haver fet això. La realitat és aquesta, amb la llei actual es blinda absolutament perquè només hi hagi una sola llengua a les aules catalanes, i això no és el que diu la Constitució respecte al bilingüisme ni la cooficialitat de llengües, i molt menys a les escoles. Per tant, nosaltres creiem que el defensor del poble ha de portar això al Constitucional, així ho instarem, però també des d'aquí demanem una mica menys de joc polític, una mica menys de tacticisme i una mica més de principis al Partit Popular. I com que no hi ha èxit amb el Partit Popular de Catalunya, perquè la senyora Camacho sembla ser que a canvi de no sé què o de no sé quina voluntat de pactar amb no sé qui no vol o està donant instruccions de que no es porti al Constitucional aquesta llei, doncs instem des d'aquí formalment, des de la seu parlamentària del Parlament de Catalunya, amb aquesta roda de premsa, al senyor Rajoy, que és el president del Partit Popular a Espanya, que no faci cas del que diuen els seus col·legues a Catalunya, perquè és una qüestió d'Estat, és una qüestió del Tribunal Constitucional, i el que ha de fer com a responsable polític, que té legitimitat per fer-ho, amb els seus diputats, que porti la llei d'educació a Catalunya en l'àmbit concret del tema lingüístic perquè es pugui obrir i no es pugui blindar amb una sola llengua a les escoles catalanes, que tinguem els mateixos drets en definitiva que qualsevol espanyol o que qualsevol ciutadà de la resta d'Espanya. Jo crec que ha arribat el moment de dir-ho ben clar. Si el Partit Popular de Catalunya, per tacticisme, per pactes, perquè somien estar al govern de Catalunya de la mà de Convergència o pel que sigui, no volen complir amb aquests principis mínims, que ho faci el senyor Rajoy, que ho faci el PP a nivell nacional, i que almenys ho facin perquè tenen els diputats suficients. Nosaltres, si tinguéssim els diputats, ja ho haguéssim fet. No els tenim i, per tant, només ens queda la via del defensor del poble. Però els que ho tenen, tenen una responsabilitat i no val mirar cap a un altre costat. Perquè això és el que fan sempre i després, quan arriben les eleccions, fan molt soroll. Però quan s'acaben les eleccions, tot és tacticisme i tot és pacte i tot és govern i tot són prebendes. Per tant, nosaltres li demanem al Partit Popular que per una vegada, ja, encara que sí, per una vegada, doncs actuï amb coherència i després no vingui allò a burxar quan arriben les eleccions autonòmiques o les generals a donar no sé quines lliçons sobre el tema lingüístic, i quan passen les eleccions miri més per intentar governar o intentar tenir poder que no per complir amb allò que ha dit en campanya. Per tant, nosaltres li demanem que sigui coherent al senyor Rajoy i que no faci cas al que li digui la senyora Camacho en aquest camp. I finalment, sí que volíem fer menció també, sí, una referència que s'ha fet avui a l'Ajuntament, bé, una publicació d'una notícia referent a l'Ajuntament de Barcelona. Vam ser molt crítics des de Ciutadans amb aquesta voluntat des d'Esquerra Republicana de polititzar l'esport. Crec que és un clàssic ja amb Esquerra, polititzar l'esport, i ara l'última politització sembla ser que es vol fer amb el Tour. Nosaltres demanem que no es faci més el ridícul, que ja prou tenim amb les ambaixades que tenim por ahí i les cartes al The Economist com per sobre haver de fer el ridícul ara quan arriba el Tour. Però sí que diem que no és d'estranyar aquesta política quan el senyor Portabella, el representant d'Esquerra Republicana al govern, demana un pacte municipal perquè no s'utilitzi el castellà a les invitacions als actes públics. És a dir, ja no només en tenen prou amb que una llengua sigui l'oficial o l'única que s'utilitza, sinó es vol fer un pacte exprés per escrit de que això no sigui així. Doncs home, jo li diria al senyor Portabella que no coneix la ciutat on viu, perquè Barcelona, segons les últimes enquestes i últims estudis, més del 60% de barcelonins que li paguen el sou al senyor Portabella són castellanoparlants. Per tant, que s'ho faci mirar. Que s'ho faci mirar, perquè és molt maco ser càrrec públic, representar els teus ciutadans, que et paguin el teu sou i que el teu partit estigui allà col·locat, però després no respectar mínimament els ciutadans que et voten, o els ciutadans que voten en definitiva qualsevol opció política. Per tant, una mica de respecte pels ciutadans de Barcelona, senyor Portabella, senyors d'Esquerra Republicana, una mica de respecte amb aquest tipus d'actituds, perquè són actituds absolutament discriminatòries, sectàries, que no porten enlloc i que només demostren una obsessió, que és prohibir, prohibir i prohibir, sancionar, sancionar i sancionar. I l'última enquesta, insisteixo, d'usos lingüístics del català, demostren que quan més prohibeixes, que quan més sanciones, que quan més molestes, que quan més oficialista és una llengua, menys s'utilitza. I això és així, i ha estat sempre, i és una qüestió no de Catalunya, de qualsevol territori, i a la història s'ha demostrat. Per tant, no ens tornem bojos, perquè quan més obsessió tinguem amb això, no parlo per mi, evidentment, però quan més obsessió tinguin alguns de prohibir, més se'ls girarà la truita. I jo, com a catalanoparlant, el que tampoc vull veure és com una de les meves llengües es perd per culpa de persones que no tenen dos dits de front, de persones que no són capaços de veure que el millor és incentivar, ajudar la gent, motivar
i no intentar anar darrere i perseguir-los. Així de clar. Jo crec que ha arribat el moment de parlar molt clar en aquest cas. Estem anant enrere com els crancs amb aquesta qüestió i jo crec que després de 5 anys de tripartit i després de 23 anys de Convergència és moment d'obrir una etapa on la convivència amb normalitat a la societat catalana, on l'incentiu i la demanda en definitiva de que s'usi el català i el castellà sense cap problema a l'administració, als mitjans de comunicació públics o a l'escola, ha de ser una realitat i estic convençut que ho aconseguirem. Ara, hem de convèncer la societat catalana, també a molts dels polítics aquí del Parlament de Catalunya, de que aquesta és la millor via. Jo estic convençut de que molts parlamentaris, i a més alguns t'ho reconeixen en seu diguéssim privada i no en seu parlamentària, que moltes vegades aquestes polítiques obsessives porten a pitjors resultats. Doncs bé, aviam si ens replantegem tots com ho fem. Evidentment els del govern tenen una responsabilitat, nosaltres volem canviar aquestes polítiques de senyor Portabella i companyia. Doncs, si no tenen, o millor dit, si tenen alguna pregunta, estaré encantat de respondre'ls. Respecte a la primera pregunta, lògicament hi ha hagut una conversa, sí que hi ha hagut, amb la voluntat de que, diguéssim, les mocions puguin anar encaminades com a mínim a aquest punt, que és el punt de la ponència conjunta, puguin ser presents, aquest punt pugui ser present a les dues mocions, fins i tot des de Ciutadans, insisteixo, no tindríem cap inconvenient de que aquest punt concret es pogués debatre conjuntament, és a dir, si és un tema únic i des de prou importància per a aquesta cambra, doncs que es pugui debatre conjuntament, però sí que és veritat que la nostra moció, pel que hem vist, hi ha un punt, un segon punt que sí que parla d'obrir un debat sobre determinats temes. Per què hem volgut incloure aquest punt? Perquè, home, no ens agradaria que la llei electoral es vengués o s'intentés portar com un joc de repartiment de poder entre els grups. És a dir, si obrim una ponència conjunta no és perquè ara fem, aviam, quants escons et toquen a tu i quan això em beneficia més a mi. És a dir, sabem que el problema real és aquest, sabem que el problema fins ara ha estat aquest, però hi ha un informe d'experts que parla de llistes desbloquejades, que parla de vot per internet, que parla d'ampliació d'horaris, que parla d'urnes mòbils, que és el que nosaltres volem portar a la llei, que és la nostra aportació, entre cometes, diferent al que s'havia debatut fins ara. Per tant, és important per nosaltres que com a mínim Ciutadans porti aquest segon punt i també pugui ser debatut. Per tant, estaríem a favor de debatre conjuntament. Hem parlat informalment al Parlament de la possibilitat de poder incloure aquest punt de la ponència conjunta. Ens consta, per el que va dir el propi diputat Coromines i pel que he pogut parlar amb ell, de que ells estan disposats a tirar endavant la llei de la ponència conjunta i, per tant, si sumem, i no cal ser gaire matemàtic, doncs si són dos grups els que poden tirar endavant, si nosaltres hi estem d'acord, i insisteixo, si el propi conseller ho sap, i sembla ser que Esquerra Republicana també estarien en la línia de poder tirar endavant aquesta llei, hi ha suma suficient tant de grups parlamentaris com de diputats per poder debatre això, no? Per tant, l'objectiu és obrir el debat i nosaltres incorporar certs temes que sabem també que altres grups a lo millor no els agrada, és a dir, som conscients que hi ha partits que no els agraden les llistes obertes, som conscients que hi ha partits que no volen tocar el tema de la proporcionalitat, som conscients que hi ha partits que no volen sentir parlar del vot per internet o anticipat, però bueno, són debats que han posat a sobre la taula els informes i nosaltres volem que es debati. Respecte al segon tema, creiem que la iniciativa té una posició ara, suposo que ha de marcar allò que es diu per aquest paquet polític i aquesta proposta de tornar a votar en referèndum el que ja s'ha votat al Parlament en dos temes molt concrets com és la LEC i els transgènics és més una fugida endavant justificant la seva posició de trencadissa dintre el tripartit que no pas una proposta seriosa. Nosaltres en podríem parlar i des de Ciutadans doncs, ho hem defensat sempre. Podem fer referèndums o en aquest cas o consultes, diguem-li com vulguem, que facin referència a competències a Catalunya, que mai facin competències que intentin portar un enfrontament entre Catalunya i la resta d'Espanya, com la que proposava Esquerra Republicana d'un referèndum de tot a tota determinació, però també amb una mica de serietat. Jo crec que la pròpia llei haurà de recollir què es pot i què no es pot votar. És a dir, podem fer que el que s'aprova al Parlament el dia següent pugui ser portat a referèndum? Home, jo crec que ha d'haver-hi unes garanties mínimes perquè si no qualsevol grup o qualsevol mínim de persones
que pugui portar endavant una iniciativa legislativa podria debatre contínuament al carrer el que s'ha aprovat al Parlament. Per tant, seria una dinàmica negativa. Jo som més partidari de fer-ho al revés, és a dir, portem al carrer segons quins debats que vinguin aquí com a iniciativa i que s'obri el tràmit parlamentari, que és el que hem vist amb els transgènics o el que vam veure el seu dia amb el tema del bilingüisme. Jo crec que són debats que han d'anar al revés. El carrer ha de parlar d'un debat i ho han de portar al Parlament, que són els seus representants. No el Parlament aprovar coses i després obrir debats a posteriori per intentar legitimar la posició de qualsevol grup. No, jo crec que hem de ser seriosos i, tot i que volem buscar la participació, el que no podem buscar és una mica aquesta via de segona lectura que voldria iniciativa. Jo crec que, sincerament, no crec que sigui una proposta seriosa en termes de portar-ho a la llei, sinó crec que és més una justificació iniciativa per intentar, doncs, amb els defensors del tema dels transgènics o amb el tema de la LEC, doncs, tenir la seva parcel·la i la seva parròquia més contenta. Doncs bé, si no tenen cap altra pregunta, moltes gràcies i bon dia.